Hola a tothom, em dic Eloi, soc mestre de música. És diumenge a la tarda i acabo així amb presses un projecte de 5 cançons que parla del Covid i de la situació actual. Considero que ha quedat prou bé, així que l'obro a les xarxes perquè el pugui representar o reproduir qualsevol que vulgui. Crec que faria bona feina a les aules i que als nens els hi aniria molt bé. Així que penjaré el musical a les xarxes, a Eloi B al YouTube. Teniu en compte que no sóc un gran tècnic de so, així que és el que hi ha. I res més, moltes gràcies per fer la feina que feu, ànims pel que queda, merci per fer que l'educació neixi de dins i moltes abraçades.